Paradis s'ha afegit una colla en el grup B, que és la colla anfitriona d'aquí de Rosselló, la Purpurina. Per tant, ara, si em diuen que esteu preparades, us presentarem. En el grup A i en el pot número 1, Dolç Infern. En el pot número 2, Somnis del Pla. En el grup B i en el pot número 1, Escarlata. En el pot número 2, Dimoniets. I en el pot número 3, Purpurina. Aquestes 5 colles són les que ens interpretaran la sardana de punts lliures que porta per títol Els primers 65 d'en Jaume Oliver. Per tant, demanem silenci també en aquesta sardana. Demanem també, sobretot, a les persones del públic que no interfereixin entre les colles, ja que aquesta sardana veureu que és molt vistosa i hi ha molt moviment. Colles preparades, Cobla i Jovenívola d'Agramunt, endavant. Thank you.
Thank you.